Hola, dit David Torner Fernández, va néixer l'any 75, ara tinc 44 anys. I resulta que fa uns 3 o 4 anys vaig tenir pues, un tumor cerebral. Llavors, pues, quan el van detectar, pues, vaig tenir pues, que deixar la feina, em van operar, vaig estar a la Goodman una temporada pues, per rehabilitació i ara ja estic aquí a la van, que ja porto un any i pico. I estic pues, mira, pues, fent cada dia pues, fent activitats, entre elles, pues, sobretot de rehabilitació, d'exercicis físics i psíquics. I de mica en mica pues, agafant una autonomia més, cada dia més forta. Agafar un pal del color... Exacte. Vale? Llavors, aquí el que tenim és una... El gran problema que té el David és que és incapaç de memoritzar informació nova. És a dir, tot el que és la seva gravadora, per entendre'ns, no funciona. I llavors el que intentem és ajudar el David a que sigui capaç de recordar coses, l'únic que d'una manera diferent a la que normalment ho fem nosaltres. Jo crec que el caràcter d'ell no ha canviat. Vull dir, sempre ha sigut molt bon nano, vull dir, sempre ha sigut molt fàcil de portar. Llavors, clar, sempre li ha agradat les qüestions socials. Jo més et diria, suposo que ha canviat més per ell que per mi. Ell abans venia a casa, a vegades dinava, a vegades em trucava que no venia, i s'anava amb les amigues i amb els amics. Ara expressa molt amor i molt agrime. La diferència és grandiosa. L'Avan és una fundació que ens dediquem a millorar la qualitat de vida de persones amb malaltia neurològica i les seves famílies. Llavors, l'Avan també compleix amb la funció de compartir i que les persones no es trobin soles davant aquesta nova situació de malaltia, com el cas del David, no? D'anar al casal i trobar-se amb altres companys i recolzar-se mútuament. Ara ja he ganat jo. El casal obert m'ajuda molt, però a obrir-me amb les altres amics, amb les persones que no coneixo, i sobretot també, diguem, que és amb el tema de la meva rehabilitació, pues, tornar a reinventar-me a la societat. El consell que jo diria a la gent pues, és que tiressin endavant, que anessin superant les coses, que miressin pues, com relacionar les coses, com poder, diguem, sortir dels problemes, però sense oblidar-se de respirar, sense oblidar-se de l'essencial que és, que tenim el nostre físic i que l'hem d'alimentar físicament i psíquicament, vull dir, de menjar, de respirar, de viure. És el que jo considero, que no ens obsessionem amb un d'aconseguir pues, superar això, aprovar un examen, per exemple, al mat a nivell, no? Pues, també cuida't a tu mateix i respirar, que és fonamental, no? Una cosa, pues, jo crec que sí, que tot això és bàsic.